Aquí jo no sóc investigadora. Jo no sóc científica. No, és igual. Com sabeu, de tant en tant, per no carregar-vos el cervell de dades i dades i documents, imatges i gravats i llibres antics, fem alguna cosa per descongestionar el cervell, entre ells el meu, perquè encara que sembla mentida, jo he tingut anys que no podia assistir a les conferències. El cap no em funcionava i feia mitja i desapareixia 4 hores i venia i ara ho fem una mica més. És veritat, ho fem una mica més amè i jo també he anat polint la meva intensitat en la recerca. No paro, però ja no és allò d'acabar amb el nas al clatell i la boca a l'orella. I això també és fruit d'anar reduint el contingut intel·lectual, històric, documental de la universitat. I aleshores, de tant en tant, fem algun acte per explicar coses que han passat al país que no necessàriament han d'anar avalades de la corresponent documentació, que jo crec que són importants. Un any, no sé si recordeu, vam presentar el MAPA, el Moviment Aranyenc per l'Autodeterminació, 7 jornades independentistes que vam fer, quan en aquells moments parlar d'independència era gairebé parlar de terrorisme i que convidaves a polítics a venir i activistes culturals a venir a les jornades independentistes i no venien. I algú em deia, home, per què no fas jornades per la llibertat? Perquè això fins i tot el PP s'hi apuntaria. No? Jornades per la llibertat? No. Hem d'exorcitzar el terme independència. I vam fer aquestes jornades, i un dia parlem d'aquestes jornades, i un altre dia parlarem, espero que algun dia, amb en Lluís Estrada, que hi fa 4 anys que li vaig al darrere, que la seva dona està molt gelosa, perquè jo sóc com una mana insatisfeta, cada el truco a tot. Escolta, quan parlarem d'aquella campanya que ells van engegar aquí a Santa Maria del Pla, d'un país, una bandera? Recordeu que a partir d'aquella campanya molts ajuntaments van treure la bandera espanyola dels ajuntaments i això també es va impulsar. I estaria bé que d'una forma informal ens pogués explicar què ho va motivar, què van fer, qui hi havia, quines pegues van tenir, alguna anècdota simpàtica, encara que sigui sexual, l'acceptarem. I res, i avui us volia presentar la Laura Jaime. Mireu, jo l'any 88 me'n vaig anar als Estats Units. Jo pensava que sabia anglès, perquè havia fet anglès tota la vida, però quan vaig arribar allà només sabia dir "My name is Jordi, I have no money in my pocket". O quan trucaven deia "Hello, hold on a moment" i para de comptar. I aleshores allà, clar, per facilitar la meva integració als Estats Units, doncs em vaig apuntar a un curs per anglès per estrangers, vaig contractar una professora particular, cada dia havia de llegir els diaris aquells, que era pitjor que llegir Salvador Espriu, amb el perdó de la Maria Antònia, que és una imatge molt lletja, però mira, per posar-ho, que no es pot llegir un diari en anglès, jo no podia, i amb 8 anys d'anglès, darrere, no en tenia res. Doncs, finalment, a través de no sé qui, de no sé on, diu, escolta, hi ha un col·lectiu aquí als Estats Units que fan conversa, i diu, i és un col·lectiu que ho fa desinteressadament, com una feina, com una tasca social. Fa converses en anglès amb gent que vol aprendre, i ja m'hi vaig apuntar, i anàvem amb una cafeteria que es deia The Rancible Spoon, que vaig haver de preguntar, què és Rancible Spoon? Collons, Rancible és això com diríem, una cosa que s'intertolliga, la cullereta reblincada, una cosa així. Rancible, arronsada, Rancible, arronsable, és la cullereta arronsada. Era el que ens trobàvem allà, un home, no recordo el nom, però sí que era un home amb una barba blanca, jo tenia 28, 29 anys, ell en devia tenir quasi 60, i gràcies a aquestes converses vam anar, jo vaig millorar molt l'anglès. Total, que me'n vaig tornar, per les raons que siguin, encara no venen al cas, vaig tornar a Catalunya,
I aquí en Josep Tero em va dir, vés a veure -la. En Josep Tero, el cantant, que teníem una relació d'abans i que havia musicat algun dels meus poemes, em va dir, Jordi, com et vols guanyar la vida ara? Perquè tu ets filòleg, oi? Sí. I com? No ho sé, no ho sé, però investigant, diu, investigant et moriràs de gana, home. Ja tenia raó. Però jo et recomano que vagis a veure la Laura, ell aleshores deia la Laura Jaime. Ara ja sabem que Jaime no és castellà. No, és Jaume. No és. Jaume pronunciat amb una U és Jaime. És una U pronunciat com núvol i nígol. Núvol i nígol. És medieval. Sí, sí, sí. Sí. Sí, Manel, i després ho expliques. Després t'hi expliques. Després ho expliques. Després. Sí, sí, però espera't. És que... ja està. Doncs vés a veure la Laura Jaime. I vaig anar a veure la Laura Jaime i em diu, mira Jordi, hi ha un curs per fer 3 conferències de dones i literatura aquí. Vinga, jo cap allà. Si vols fer parlar de no sé què, de no sé quin poeta, ara justament hi ha... Pum. I diu, mira, i un dia em truca i em diu, tinc unes classes per no sé quina presó. I diu, ah, fantàstic, que t'apuntes per fer sempre classes de llengua. I jo, oh, i tant, i tant. Digue'm quina parada, quina estació he de baixar. I diu, no, no, vas dir, no, no hi ha estació i has d'anar amb cotxe. I jo li dic, hòstia, doncs no, no tinc cotxe. Bueno, tranquil, no passa res, quan hi hagi una que ja t'avisaré, perquè contínuament en surten coses. I finalment em va dir un dia, mira Jordi, ja ho tinc, hi ha una vacant de professor de llengua catalana a la presó de dones de Barràs i deixa el metro allà al costat. Però jo hi anava ja directament amb tren i després caminava 20 minuts allà al Bogatell, pam, pim, pam. I clar, hi anava i sempre passaven coses i ara trobades de mestres de les presons perquè ella ho coordinava i després havíem d'anar a signar el contracte al Departament de Justícia. Per tant, nosaltres depeníem del Departament de Justícia de la Generalitat, però ella és la que movia els cables. Des de conferències, classes de llengua a les presons, ho movia la Laura. I clar, i a més com és una dona molt assequible, no li havien pujat els fums, perquè jo treballo a la Generalitat, saps Jordi? Això no era d'aquest tarannà, un dia anàvem a dinar, un dia venia el seu marit a dinar, un dia anàvem a casa seva, un dia venia ella a re... Vam fer una relació d'amistat molt, molt maca i jo sempre li vaig estar agraït perquè vaig estar 13 anys a la presó de dones, que és una experiència inoblidable. Però què passava? Que jo pel mig li deia, escolta Laura, que jo vaig estar als Estats Units i allà feien una cosa que és una gent gran d'allà sense pagar un duro, no haureu de pagar un duro, i allà ells t'ajudaven a parlar, i això si ho poguéssim fer aquí seria collonut, perquè sense pagar un duro pim pam pum pam, i cada vegada cada 2 per 3, com està aquello? Com està lo mío? Jordi, espera que estic acabant una cosa, que clar, perquè ara tenim uns... Sempre estava empantanegada i un dia, no sé si 3 o 4 o 5 anys després, em diu, psst, ep, això ja va endavant, tu. Saps què podem fer? Abans d'engegar-ho per tot el país, farem una prova pilot a la presó de dones. I vam venir a la presó de dones, vam fer la prova pilot... I després ja es va engegar per tot el país i aquí és on li passo la paraula amb ella, perquè avui dia les parelles lingüístiques són com un element simbòlic, icònic, no?, de la cultura i de la llengua catalana i del país. Qui no coneix algú que hagi fet parella? Jo aquí Solivella, escolta, tinc una veïna que jo he fet de parella lingüística amb una russa. Que bé, perquè ella m'explica coses de Rússia, perquè això és una bellíssima persona. Bé, doncs això, i també n'hi ha un que avui no és aquí, que també fem parelles lingüístiques, van fer lingüístiques en parella, van acabar fent llengua en parella, i a lo tonto, a lo tonto, a lo tonto, doncs esclar. Doncs vés a saber si hi haurà nets o què. Sí, però el que sí que les parelles lingüístiques avui dia ja són un símbol o una icona, un referent del país, i ella va ser la persona que ho va impulsar, engegar i coordinar. I jo penso que aquesta és una experiència que bé val 3/4 d'hora, mitja hora, i una mica de preguntes si convé, perquè us ho expliqui, perquè realment gairebé no ho coneix ningú. Amb vosaltres, Laura Jaime.
No ho coneixeu? Gràcies. Gràcies. No em direu que no coneixeu aquest programa de Voluntaris per la Llengua, que són parelles lingüístiques. No ho coneixeu ningú, ni ningú hi ha participat? Ah, molt bé, doncs bueno, no explicaré cap cosa de l'altre món. De fet, això va sorgir a les universitats d'Anglaterra, que es trobaven, que els venien a estudiar a les universitats angleses, Erasmus, ja sabeu, no? Intercanvis d'aquests que es feien a l'estiu o postgraus o coses d'aquestes. I els estudiants veien que la gent que venia convidada, bueno, que venia a fer aquests estudis, patia perquè no acabava, això que ha fet el Jordi, que no acabava tota la vida fent anglès. I doncs, què va passar? Que els estudiants es van organitzar perquè sempre la població s'organitza més que les institucions. I van veure que la necessitat d'acollir aquella gent que venia. I llavors, què van fer? Doncs van dir, mira, fem un intercanvi. Nosaltres estem, quan surten de classe, una hora amb ells, que ens expliquin què han entès de les classes, per exemple. I nosaltres també, alhora, bueno, si ells ens volen explicar coses del seu país, perquè clar, hi havia gent de molt d'arreu, vull dir que... I això era una cosa... Aquesta és la cohesió social, que mentre un aprèn una llengua, perquè fixeu-vos què passa. La gent que ve aquí actualment s'apunta a fer cursos de català. Llavors es troba que és com un laboratori, els cursos de català, perfecte, ningú no parla castellà, tothom parla català, més o menys van seguint l'aprenentatge, i quan surten al carrer es troben que no hi ha ningú que els parli català. Llavors, on practiquen? Llavors aquest programa va sorgir per això, perquè aquesta gent es comprometen. O sigui, les parelles lingüístiques són tan voluntaris uns com els altres, però nosaltres, per diferenciar-ho, dèiem que uns eren voluntaris, els catalanoparlants, i els altres eren els aprenents. Ho fèiem ben bé per aparellar-los, o sigui, per qüestions de burocràcia, d'organitzar-nos a la feina quan s'inscrivien a aquest projecte. I, de fet, només els demanàvem 10 hores, durant 10 setmanes, o sigui, una hora a la setmana, aquest compromís de que una persona catalanoparlant estigués amb una altra que pogués practicar i ja està, i d'una manera que no era la classe, no era la cosa estricta de la classe, era una cosa que podies parlar del que volies. I aquí és quan, aquí és veritablement la immersió lingüística, que la gent pot parlar del que vol, dels seus interessos, i bé, pot preguntar coses que no et fa vergonya perquè no les preguntes davant de la classe. Bé, llavors va passar això, que la Generalitat va comprendre que això era un bon programa, va agafar aquesta idea dels nois d'Anglaterra i la va portar cap aquí. I me'n recordo que va ser l'any 2003 que vam fer una gran posada en escena, perquè això havia de traspassar fronteres, o sigui, això havia d'arribar a tota la gent, perquè de fet era un programa per tota la gent que s'hi volgués apuntar, vull dir, no hi havia cap límit, no havies de ser professor tampoc, només apuntar-te i a parlar amb aquella persona o a escoltar-la, si de cas, perquè també deien, ja, després us explicaré la formació petita que fèiem. I bé, vam fer 24 parelles lingüístiques, em sembla, d'esclar, de prohoms, va ser al Palau Moja, em penso, sí, al Palau Moja, i 24 parelles que eren, doncs, el president Benach, no sé qui més hi havia, Carles Duarte, bueno, gent així, amb aprenents, un que venia de no sé on, total, que es va fer allà la missa en escena aquella i ja està. I a partir d'aquí vam engegar el programa. Llavors ens ho van proposar dues persones de política lingüística, jo estava treballant al servei de normalització, i a dues tècniques ens van dir, voleu tirar-ho endavant? I vam dir, sí, però no sabíem com, no en teníem ni idea. Bueno, vam començar a pensar com ho havíem de fer, vam començar a dissenyar-ho, esclar, la gent com s'apuntarà, la gent ens trucarà, quins horaris voldrà la gent, perquè clar, el que voldrà a les 5 de la tarda, l'altre no podrà perquè va buscar els nens. Doncs i vam elaborar unes fitxes on hi havia el nom de les persones, l'edat, preferències horàries, preferències de sexe, perquè moltes vegades et deien, home, jo prefereixo una dona, deia, jo prefereixo una dona perquè, mira, tinc més comunicació amb ella o el que sigui, no? Que sí. Els homes també deien, jo vull una dona perquè les dones parlen més. I, bueno, i els homes també feien el que podien, vull dir, o sigui, que tot això ho havíem de vigilar. Horari, quina preferència tenien d'home a dona? Barri,
perquè clar, un podia viure a Sants i l'altre podia viure al barri gòtic, i llavors com ho fèiem? Doncs home, havien de posar preferències. De vegades et posaven, doncs, preferència al meu barri, que és on visc, però també com que treballo aquí, també podria ser a l'hora de sortir. O sigui, te posaven dos barris, mira, no estava... Ho fèiem a Barcelona, només això. Bueno, va sortir a Barcelona, després s'ha fet a tot arreu, encara se'n fan, encara és actual aquest programa, encara és vigent. Bueno, doncs això, que ens costava molt lligar caps, perquè és clar... que aquest dia anés bé, que però aquest l'horari no li va bé, doncs que canviem, que... Clar, fer parelles lingüístiques costava hores. Llavors, quan les teníem ja preparades, què fèiem? Perquè no fos una cosa avorrida, necessitàvem una sala gran, una sala com aquesta, posem per cas. Llavors, perquè no fos una cosa avorrida de passar llista i dir Pepito i amb la Maria on és? Doncs ho vam fer d'una altra manera, ens ho vam plantejar i vam dir, mira, fem una cosa. Posarem a totes les cadires, si tenim, per exemple, per fer 40 parelles, 40 cadires, bueno, 40 cadires, sí, 40 parelles, 40 cadires, un número a cada una d'elles. Bueno, a 20 cadires, un número. 1, 2, 3, fins a 20. I aquí fèiem entrar primer els aprenents, la gent que volia aprendre català, i allà els hi fèiem una mica de formació. Què fèiem? Doncs els hi dèiem que sobretot fossin puntuals, que si es comprometien que ho complissin, perquè ja sabeu que hi ha cultures, que ara vinc, ara no vinc, ara... Doncs tot això ho remarcàvem molt, perquè aquesta gent també ve i també, bueno, disposa d'unes hores que us les dedica a vosaltres, per tant, sigueu agraïts. Recomanàvem, per exemple, que no anessin a casa de ningú, perquè, home, portar una persona a casa, en principi no, hi havia llocs per anar, si feia bon temps, doncs a les places, no sé, fins i tot en un bar, prendre un tallat, no ho sé, en un banc... Bueno, buscàvem centres de cultura també, centres culturals, buscàvem la manera de que la gent es pogués trobar. I bé, i va ser així com va anar la cosa. Va anar bé perquè fixeu-vos que no vol dir que no hi haguessin disbarats de vegades, perquè quan estaves, per exemple, o sigui, ells venien tots els aprenents, que són els que estan aprenent la llengua i s'asseien segons una targeta que els hi donaven. Mira, teníem aquestes targetes. Bueno, vam fer aquests logos, que eren els logos de voluntats de sona, això, no? Veieu? Doncs, bueno, amb uns eren... Aquests eren els aprenents i aquests eren els voluntaris. Per tant, en les cadires hi havia la targeta dels aprenents amb un número. Els explicàvem tot el que havien de fer, que era, de fet, la formació, entre cometes, una formació minsa, però era una formació. I a partir d'aquí, quan ja ho havien entès tot i t'havien preguntat i així nosaltres... No, bueno, en fi, tot. I què fem quan acabem? Doncs quan acabeu heu de trucar a Política Lingüística i dir que ja heu acabat i que ja podríeu fer diferents coses, o acabem amb el programa que ja hem acabat, o volem una altra parella lingüística i volem continuar, o podem continuar amb la mateixa parella. Perfecte, no hi havia cap impediment. Però ens ho havien de comunicar perquè clar, nosaltres controlàvem les 10 hores i... Molt bé. Doncs llavors què va passar? Que, bueno, quan ja teníem l'aprenentatge, o sigui, la formació feta dels aprenents, llavors fèiem entrar, que estaven tots a fora esperant, els voluntaris. I els voluntaris, amb la mateixa targeta, amb el mateix número, amb aquesta targeta d'aquest color, entraven i buscaven el 24, el 33, l'1... I llavors es trobaven a la parella asseguda. I allà es presentaven ells mateixos. Era maco, perquè... No era tan fred com dir, home, per exemple, això que us deia, jo passar la llista i dir, t'ha tocat amb aquest, aneu cap allà i parleu, m'entens? O sigui, que tenia certa gràcia. Bé, doncs mira, ho fèiem d'aquesta manera. I llavors ja es presentaven, doncs jo, de vegades hi havia algun error, però jo no he demanat un home, ho arreglàvem com podíem, perquè teníem disposició per fer les coses i treballàvem molt en aquella època, però era gratificant, perquè la gent estava contenta. Estava contenta perquè és una cosa d'agrair que una persona que tampoc no ho entenia, una persona catalana parlant, que podria estar a casa seva tranquil·lament, doncs dediqués una hora a estar amb una persona perquè practiqués català, i això els agradava molt. Molt bé, doncs de fet els objectius del programa era que poguessin parlar i que no... O sigui, que poguessin parlar lliurement, no en el marc d'una classe, com una classe de vegades fa vergonya demanar alguna cosa, preguntar, i així amb una persona que el primer dia potser et feia una cosa, però el segon dia ja, mira, ja ens coneixem, i el tercer dia encara més, bueno, doncs mira, que ja era una cosa, ja quedes distès i pots anar practicant. Llavors, què vam fer nosaltres? Vam idear uns materials, que eren aquests, que eren contes per parlar, no sé si els coneixeu. Això encara es fa servir ara actualment, sobretot a instituts.
perquè són tres contes, cada llibret d'aquests té tres contes de tres autors, Matthew Tree, això ho vaig portar jo endavant, em va encantar fer aquesta feina, però no els va agradar gaire i la van tallar. Bueno, no els va agradar, no sé què va passar, perquè això funciona. És que no sé, la Generalitat té aquestes coses, que quan una cosa funciona i no els va bé, no se sap per què. Va. Doncs aquests llibrets constaven de tres contes cada un. Mira, per exemple, aquest era el Jean Grau, que és una persona que hi entén molt de tradició, no sé si el coneixeu, bueno, és una persona que li agrada molt tot el tema cultural, tradició, en sap molt. La Maria Mercè Roca, que també li encarregàvem, i un el feia jo per abaratir costos, imagineu-vos jo que soc tant, doncs per abaratir costos en feia un jo. Llavors jo també marcava una mica el nivell de llengua, que havia de ser un nivell senzill, perquè la gent s'avorreix quan comença aquests llibres, que aquelles paraules que no saben què volen dir, no. La gràcia d'aquests contes, jo ja quan els encarregava deia sobretot un llenguatge planer, perquè la gent que l'està aprenent ho entengui i s'emocioni i digui, m'interessa molt a veure com acaba això. I eren coses molt senzilles també, vull dir, era una pastisseria, coses típiques de Catalunya, no ho sé com explicar-vos. Encara es venen aquests llibres, Em sembla que encara es venen. Bueno, i després sabeu que hi havia també... que no se'm sent? Després de cada conte hi havia unes recomanacions, per exemple, de què parlem? Doncs del que tractava el conte, si era de pastisseries, si era de Catànies, del que tractés el conte en aquell moment, perquè la gent, clar, quan deies Catànies, deies què són Catànies? Doncs mira, són uns dolços que tenen una ametlla a dins, que són típics de... Això li podia dir perfectament la persona que estava amb ell parlant en català. Després hi havia fragments literaris, bueno, per ampliar una mica els coneixements, webs relacionats amb allò, per si volia ampliar coneixements. Penso que estaven bé, que estava bé que aquests contes. Bueno, i aquest és un i l'altre era un també de l'Enric Larreula, que també parla d'un gegant, que és molt maco, i un altre del Matthew Tree. Bueno, això va funcionar molt bé i a més això els hi donàvem i anava perfecte perquè ja se n'anaven amb aquest llibre i de vegades quedaven, va, llegim de la primera pàgina i en parlem després. Era per si no et sortia res de parlar perquè de vegades la gent li costa una mica parlar, no? Però, bueno, això era un motiu per parlar. Què més? Bueno, aquest programa es va estendre, a part de fer moltes parelles lingüístiques, em sembla que ara estan per 200.000, que no em voldria equivocar, però és que fa 20 anys d'això, fa 20 anys que ho vam començar. Ja us dic que cada setembre es torna a posar en marxa, cada setembre, bueno, setembre es torna a posar en marxa el programa, però vull dir que si la gent ha continuat des del juny, juliol, vull dir que pots continuar fent un cop a la setmana, una hora, ja està. S'han fet amistats i s'han fet grans coses, Jordi, que... Bueno, no sé, després es va posar en marxa a molts llocs, es va posar en marxa a empreses, per exemple, a la Enar, a la Telefònica, Ferrocarrils Catalans, Renfe, es van fer parelles lingüístiques, deixaven una hora a la setmana, que no era cap cosa de l'altre món, una hora a la setmana deixaven un despatx o una cosa lliure perquè aquelles persones poguessin practicar. Home, era un benefici per l'empresa que aquella persona aprengués català. Valor afegit, no? I als centres penitenciaris, a les universitats catalanes, totes les universitats, dintre dels serveis lingüístics de les universitats, hi havia aquest servei de voluntariat per la llengua. Qualsevol estudiant hi podia anar i dir, me vull apuntar, i qualsevol estudiant estranger també. De fet, quan s'apuntava a la universitat ja li deien, hi ha aquest programa que si el voleu, si us ho voleu apuntar, doncs perfecte. Bueno, doncs, qui no ha estat en una universitat i jo mateixa me'n recordo, Lluís Tudó, Introducció als estudis literaris, sempre en català, i un bon dia parlo castellà, no entendré res. Jo vaig baixar i li vaig dir, per què parles castellà? Perquè hi havia un Erasmus, un noi que estava fent un Erasmus, però d'on és aquest noi? I ens va dir francès. Bueno, com havia de canviar de llengua un noi francès? Se suposa que ja saps que vens a una universitat catalana i que es parla català, perquè li parlis castellà no ho entendrà més. Entendrà igual el català que el castellà. Per tant, això ens ha passat molt. I després nosaltres, la gent, també som així especials, que quan veiem una persona que té els ullets així, que és una miqueta fosqueta o així, ja automàticament parlem castellà. No sé per què, que tenim un complex al clatell. Perquè no li podem parlar català? Si et contesten en català, de veritat, proveu, te proveu. Veus? Mira, aquí a la... Ah, no, està pensant que estàvem a Reus ara. A Reus, a la plaça Mercadal, vam anar a fer un toc, dos nois negres, vam demanar una tònica i una clara, no sé què vam demanar.
el català, és que la gent està escolaritzada ja, actualment ja està escolaritzada en català, són nanos que han estat aquí, que han nascut aquí segurament. Per què hem de canviar de llengua? És que no ens ho creiem, és que ens costa molt creure'ns que tenim una llengua i que val per tot, per llenguatge científic, per literari, per jurídic, per tot, per tot. Què ens hem de demostrar? Doncs canviem de llengua, mira, som així. Molt bé. Aquestes parelles, sabeu on les fèiem, que me'n recordo ara, al Centre d'Art Santa Mònica, allà a Drassanes, sabeu a Drassanes, al Centre d'Art, i allò ens anava molt bé perquè teníem tot preparat, com aquí, amb micròfons, la gent seia, i vam estar bé, la veritat. Vull dir, vam estar molt contentes de tirar endavant aquest programa, i després ja es va donar el tret de sortida, i ja el consorci, que és la branca, diguéssim, territorial de professors, és la que va tirar-ho endavant i ja continua, ja us ho dic, que continua al meu poble. Jo soc de Llagostera, no soc de Barcelona, però vivim a Llagostera, a Girona, i cada any al setembre, parelles lingüístiques, sí, sí. Molt bé, ja us he explicat una mica la formació que fèiem, als aprenents els hi fèiem aquesta formació, i als voluntaris, que eren els catalanoparlants, també els hi fèiem una mica de formació. Home, també els hi dèiem que els deixessin parlar, perquè de vegades et trucaven i et deien: no puc parlar gaire perquè la senyora m'explica moltes coses, és clar, home, però tu has de deixar parlar. Una altra cosa que no havien de fer era corregir. Havien de pactar-ho, si volien correccions, perquè hi ha gent que diu: sí, sí, jo em trobo més segur si em diuen que això no ho faig bé, i de seguida ja... Però hi ha gent que cada vegada que parles et diuen pam, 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 quedes que no parles. Per tant, això s'havia de pactar, eren les coses que s'havien de pactar. Vols ser corregit o vols al final, o vols les coses més terribles, més terribles, més flagrants, o no vols que te corregeixin. Moltes vegades no vols que et corregeixin, tu parles i vas parlant. I, bueno, i tot això ja ho entenien, però ja us dic que de vegades hi ha gent que li agrada molt parlar i no deixa parlar l'altre, i això es tractava precisament de que l'altre parlés, tu també, perquè clar, era un diàleg, però no que parlés una mateixa. Bueno, això de que no anessin a casa de ningú també ho deien, perquè home, a casa de ningú no calia tampoc. És que no volien problemes, m'entens? Això ho proposava la institució, i clar, problemes que, no sé, no volien problemes, i no passava. I de fet, la cohesió social aquí, quan el títol d'aquesta xerrada, la cohesió social era això precisament, que una persona de vegades té complexos de veure una persona sud-americana, i quan parles amb ella i veus que té els mateixos problemes que tu, que té problemes grossos, tot això et fa que l'acceptis i que la vulguis ajudar. És així, els seres humans som així, els seres humans som així. Vull dir, de seguida... lliguem caps amb la gent, vull dir que de seguida et fas la idea del que està passant. I què més? Això, que els recomanàvem que un cop haguessin acabat les 10 hores, doncs ens avisessin del que feien, si continuaven, si paraven, si volien canviar de parella, perquè era recomanable també canviar de parella. Si mira, ara tenies el so d'una persona, doncs ara tens el so d'una altra. I així va anar. I d'anècdotes, bueno, d'anècdotes n'hi ha moltes, algunes no les sabem perquè, esclar, de vegades les sabíem perquè ens trucaven i ens deien: hem quedat aquí a la parada del metro i jo porto un quart d'hora esperant i aquesta noia no ve. I potser per l'altre telèfon trucava la noia i et deia: ah, doncs jo també l'estic esperant i tampoc no ha vingut. Bueno, potser una parada de metro era una sortida, l'altra. Potser les 5 no era per tothom les 5, de vegades per un les 5 eren quarts de 6, i aquella persona que havia estat esperant mitja hora, jo me'n vaig, no ve. L'altre arribava aquella mitja hora i deia: bueno, com que no hi és, me'n vaig a buscar la nena. Sabeu coses d'aquelles que dius, però si estiguéssiu tots a l'hora és l'hora, és que us heu de trobar. Doncs no, culturalment ja sabeu que la gent, els horaris, hi ha gent que és molt puntual, hi ha gent que en quart d'hora no passa res. Doncs això és el que passava també amb les parelles lingüístiques. I no sé, jo no sé què dir-vos més, bueno, a part de que vam fer algun article a revistes tècniques d'aquestes Llengua i Ús, que teníem una revista a Política Lingüística, que podeu trobar més informació si voleu. I de dades, és que no em vull dir, perquè jo he llegit 175.000, no sé, tampoc no tenen cap interès les dades, però que és un programa que va funcionar molt bé, que està funcionant molt bé, i que jo us recomano que encara... I sou a temps d'apuntar-vos 10 hores, tampoc no, són 10 setmanes.
una hora a la setmana i teniu l'oportunitat de conèixer altres cultures, altres tradicions, no sé, està bé. No sé, si voleu preguntar alguna cosa. Digues, digues. Bueno, no sé. Tinc el micro jo. Ah, molt doncs, bé. No, com va la demanda d'això, tant per aprenents com per voluntaris? Hi ha més aprenents? Falten voluntaris, falten aprenents? Com està? En aquella època em sembla que hi havia molt voluntari, molt voluntari, perquè tot això ho recomanaven a les classes. Els professors de català ens ajudaven a dir, hi ha aquest programa, repartíem aquestes targetes, que a part de ser llibretes també eren targetes, i aquí darrere explicava en què consistia el programa. La gent de vegades mira, et trucava i sí, sí, vull dir, però bàsicament potser més aprenents. La gent és que és molt bona. La gent és bona. Digues, digues. No, teníeu algun tipus d'avaluació o autoavaluació de la, tant d'un com de l'altre? No als efectes de nivell de català, oblida't, no. Sinó als efectes de del mètode de la mètode de anar millorant el mètode per tu explicava a la gent, mira, no era cap cosa científica, però tu explicava a la gent que havia progressat. Els alumnes a la classe ho parlaven i deien, a mi m'ha anat molt bé això, o sigui, clar, científicament no hem provat res, però que funcionava sí. Clar, ja sé que no és cap resposta científica, però sí, sí. I sobretot l'empatia que agafava la gent. Ja sé que això també dius, bueno, això no és aprendre la llengua, però això és cohesió. I ara precisament, ara estem en un moment que ens convé molt la cohesió, perquè ja sabeu. Hola, bona tarda. Hola. No té que veure amb parelles lingüístiques, però sí amb el que deies de la llengua, de mantenir la llengua o no. Només explicar un cas de que conec dues noies pakistaneses, sí, que van vindre, ja eren una mica grans i parlen perfecte el català, i aleshores li vaig preguntar, dic, bueno, què vas fer quan vas vindre aquí per aprendre, perquè va anar directament a la universitat, tenia que anar a la universitat aquí. I em va dir que havia fet els cursos aquests que hi han de català a la Generalitat. Però jo li vaig dir, i com va funcionar? Quins problemes vas tindre? O com va anar? Diu, home, el que no anava bé és que anàvem a classes de català, diu, però quan tenia que explicar alguna cosa ho explicava en castellà. Val? Exemple típic. Ella ho explicava en castellà? No, la professora. Oh. Llavors, o sigui, la professora, o sigui, anaven a aprendre català, però donava per entès que si no entenies el català... Ho veieu? Ho explicava en castellà. I llavors li vaig dir, dic, i com us ho veu fer? Va dir, bueno, diu, com que el meu pare i el meu germà ja porten anys aquí, quan arribàvem a casa els hi preguntàvem, o sigui que el germà i el pare, llavors els hi tenia que explicar. Ja, és increïble, I això. I em temo que això no és una vegada, vull dir, només com a exemple. No. Sí, sí, ja t'ho dic, a mi m'ha passat a la universitat parlar castellà al Tudó, que era una persona que traduïa, i que, en fi, i va dir que era per a l'Erasmus. Bueno, doncs això, un Erasmus contra 50 persones assegudes guanyava, és que no s'entenia això. Això altre que dius tu, l'exemple, bueno, jo ara fa temps que no m'hi trobo perquè sí, ja no faig coses, a les institucions també els hi costa molt. Ja ho sé, ja sobretot, per exemple, una institució com l'Ajuntament de Barcelona, que quan anaves a la Barcelona Activa... Ah, Barcelona Activa, sí, era d'empreses. Era horrorós. I ja fins una vegada que comença l'explicació del tema que era, sí, i surt una persona que era un noi no europeu, i que en castellà, no, bueno, en espanyol, per favor, i jo m'hi vaig oposar. Vaig dir, no, perdona, sí, dic aquí que està previst en català i és en català. Pues no sàpigues el número, perquè clar, la professora no es va atrevir a donar-me la raó ni res. Aquest és el problema, clar. Ho va haver d'anar a consultar, i quan va anar a consultar, per sort li van dir que jo tenia el meu dret i la meva raó. Que jo li vaig dir a aquest noi, mira, si vols, tu et poses al meu costat, que tu l'entendràs. Jo t'ho explicaré. I si hi ha alguna cosa que no entens, jo te l'explicaré personalment, però al canvi no. Però això és el que hauria de fer un professor, tenir aquesta sensibilitat. Quan s'acaben les classes, del que sigui, dir, si hi ha alguna persona que no ha entès alguna cosa, que vingui, que jo li acabo d'explicar. I si no l'ha entès precisament per raons de llengua, doncs vine que t'ho acabaré d'explicar. Què és el que no has entès? Això, això i això altre, això vol dir això, això... Però no canviar de llengua. És que canviar de llengua, sabeu què vol dir? Excloure, excloure. O sigui, si jo te parlo en castellà, és que no vull que penetris a la meva cultura. No, no vull, no vull. No, no ho enteneu així? I considerar que la teva llengua està per sota de la...
Potser sí que està per sobre. No, això és que no ens ho creiem nosaltres, això segur. Però que tu poses la barrera, a mi em sembla... O sigui, a mi em sembla que quan parlo castellà amb una persona estic baixant-li el nivell. Jo tinc una consogra que ella parla castellà, jo parlo tota la vida en català, i ella em parla castellà. I amb els nens parla català, però a mi m'és igual. Sempre en català. És que per què has de canviar? I si no t'entenen, escolta'm, de vegades no has de tenir pas cap conversa, has de demanar-li un tallat, no sé, un tallat o... No ho sé, és que no és difícil. Però no hem de canviar de llengües, que de veritat és un complex que tenim, això suposo que és històric, que sí? Jordi és històric, perquè ens pagaven quan parlava hablament cristiano, la meva àvia pobra que no sabia parlar castellà i li deien hablament cristiano, i la meva àvia pobra, digues. Això és fruit de la nostra situació política. Exacte. És que no és... Un francès no canviarà mai. L'anglès, la llengua clar, de l'universitat clar. Perquè hi hagi un magrebí, un rus, no, ni no. Tan sols un català. Això a nosaltres ens passa perquè tots ho sabem, complex. Perquè hi ha uns condicionaments polítics, sí. Perquè t'han educat dient que si vols ser bona persona, has de ser amable. Obert, amable, sí. Educat, doncs has de parlar en castellà. Aleshores això fa... no és una cosa dels nostres pares. És una cosa que veiem que bé, a més anava equiparat a càstigs. A la Catalunya Nord no és casual que la Catalunya Nord no parlin en castellà, curiosament. Ara parlen en francès. Sí, tant i tant. Caram, no sabia que els Pirineus condicionessin la llengua d'una nació. La part Pirineu del Nord parla francès, la part Pirineu del Sud, castellà. Sí. Em sembla que els geòlegs haurien d'estudiar-ho. Sí, sí. Per tant, això nosaltres ho portem condicionat i clar, i costa molt remuntar-ho, perquè la que te'n surts una mica torna a venir doncs, un altre pacte i un altre sí, i ara tornem a estar altra vegada. Polític, renunciem a la llengua, perquè hem de renunciar a la llengua per la independència, al final renuncies a la llengua per la independència i al final renuncies a la independència per la llengua. I al final renunciem a tot a canvi de... ja ho sabem, no? Però els que som... i estem convençuts que realment sí, podem militem, fer una coseta, una anem fent. Que has de fer. No? Nosaltres creiem que de tant en tant és bo que hi hagi una xerrada, tertúlia informal o més formal sobre la llengua aquí. Demà us recordo que tindrem, em sembla que és demà, si no corregiu-me, hi hauran un parell de psicòlegs que fa temps que es van adonar que com a psicòlegs tenien alguna cosa a fer amb l'autoestima i l'autoestima vinculada amb la llengua. I aleshores han fet un col·lectiu que es diu Col·lectiu L'Escambell i van per Catalunya ajudant a prendre actituds d'empoderament lingüístic i autodignificació. Doncs jo també ho he vist en el sí dels nostres investigadors, d'alguns dels nostres que tenen molt clara la consciència de la història i citen els documents amb una data i amb una precisió no sé què, i després parlen malament o escriuen malament o canvien de llengua quan convé. Sí. Jo crec que el que hem de tenir és cintura, no perdre la paciència. Però i a poc tanta a poc cintura, Jordi. No entre els nostres, perquè què hem de fer? Si no parles bé no el convido a conferenciar. Ah, ja t'entenc. Si sortint d'aquí vas pel carrer i vens un nen negret i li dius «Oye, niño, ¿dónde está la calle Pascual?» ja no el convidem a venir a l'Institut Nova Història. Jo trobo que el que hem de fer és anar donant facilitats i arguments per anar canviant la tendència. Però és que això ja portem molts anys fent-ho. Sí, i els que portarem. Jo crec que no, saps què passa? Portarem. Que cada vegada més els joves tenen la tendència, pel que sigui, per a parlar castellà. Noves tecnologies, parlar castellà. Doncs, per això que com més anys passa, més difícil ho tenim. Per això t'ho dic, és que ja no sé al final què haurem de fer. Clar, no, haurem de fer el de sempre, radicalitzar una mica més l'actitud, sí. Però no, sense perdre, jo trobo que és molt important no perdre els trucs. No, home, perquè si arribem a l'agressió o a pujar de to o la culpabilització, l'altre es blinda i encara que ja més ja mania el que tires enrere. Tu t'has quedat descansadíssim, sí, però l'altre hem perdut. Militarà sempre cap a... I aleshores això de les parelles lingüístiques, el meravellós, el lú meravellós sí. Que tenia, perquè ara jo vull tornar a parlar el català correcte i incorporar el lo neutre, lú meravellós que tenia, perquè lú meravellós és allò que té de meravellós, sí, sí. Que tenia és que
permet complicitats humanes amb la persona aquesta, que tens davant. No estem parlant d'utilitzar una llengua, no? Estem parlant de construir una xarxa de complicitats humanes. I això costa molt de fer costa. Parelles lingüístiques ho permetien. Sí, tant de bo que tinguéssim un exèrcit, el triple de parelles lingüístiques, s'hauria acabat el conflicte, que si l'immigrant, la immigració... Espera't, que ara em penso que tindrem una conselleria de llengua. No ho has sentit, això? He sentit coses. Jo però... també he sentit coses. Una conselleria de llengua. Digues, digues. Laura, mira, i a tots, clar, jo he ensenyat, ja sap en Jordi, que va ser la meva primera promoció. Era alumne meu i era el primer any que jo treballava jove. Porto 40 anys gairebé ensenyant, i ara ja no hi he parat, però he acabat com molt decebuda, i molt decebuda de la meva gent. A veure, jo he fet parelles lingüístiques a Premià de Mar, a Mataró i a Olot, però d'una manera molt més anàrquica que la que tu presentes. No hi havia aquest departament de política lingüística i ho fèiem molt a nivell de contacte, de dir, ah, però jo tinc una amiga, tinc el noi senegalès de la cafeteria, de l'escola... O sigui, ja ho fèieu vosaltres mateixes. Sí, amb el cor, amb el cor, i mai havíem tingut problema... Ho veus perquè no he donat dades? Perquè jo sé que hi ha molta gent que ho continua fent. De cap... problema de cap tipus, ni de temps, ni de sobrepassar, ni d'anar a casa d'un, ni... és que era molt bonic, era molt bonic. Clar que també, jo crec que un dia n'hem de parlar, no era el tema d'immigració com a quantitat, que aquest seria un altre tema, ara anem al tema lingüístic, i el que et volia dir és que jo he acabat molt decebuda dels meus companys, perquè llavors no hi havia encara ni el 25 ni el 20% de castellà ni totes aquestes hòsties santes, perdoneu l'expressió. Sinó que hi havia la llei d'immersió lingüística i que a més venia d'aquell PSC que no té res a veure amb, que no el defenso perquè no té res a veure amb el d'ara. No? Bueno, sí, sí. I amb aquesta llei d'immersió lingüística, bueno, jo de sempre, pels pares humils que he tingut i pels exemples, jo sempre no he canviat mai de llengua. Però soc d'una manera que intento dir les coses dolçament, compassivament, com sí, poc a tinc poc. El meu caràcter, però com tothom, però no he canviat mai. Però com a una consigna meva, perquè jo ho veia clar, perquè m'ho deien els meus alumnes. Jo portava l'aula d'acollida i el que em va fer més mal és que em venien sobretot moltes nenes argelines i marroquines i em deien, Maria Antònia, m'estic esforçant aquí. Exacte, aquest era el tema. A parlar, a aprendre, vaig contenta, faig una conversa. Ve l'hora del pati, hi ha tot el grup de les nenes de Premià de Dalt o de Vilassar de Dalt que parlen català. Arribo jo... i canvien totes automàticament de llengua. Diu, de què ens serveix que jo m'esforci tant? I a més jo li deia el que s'ha dit per aquí, i crec que ho ha dit vostè o tu, has dit, clar, i jo li deia, és que a més t'estan marginant, perquè t'estan dient... Exacte, margines a la gent. Clar, t'estan dient que tu no ets prou intel·ligent per no ser capaç d'aprendre una llengua... No pertanys a aquesta comunitat, una llengua que s'assembla molt a més al castellà i que vull dir que no hi ha cap problema. I bé, per això jo vaig agafar com una resistència pacífica però constant de fa molts anys, sí, és el però que fem. Molts, i jo he de dir que després d'acabar, de veritat, els pobles on he treballat ho noto perquè clar, els alumnes han canviat molt i m'abracen i se'n recorden de mi, se'n recorden moltes coses. Se'n recorden sobretot també del teatre, de que els feia pensar, de les lectures, però em diuen que tu sí que no canviaves mai de llengua. Ja per resumir, vull dir que la meva experiència... A veure, jo he treballat 40 anys i puc dir 20 anys van ser meravellosos. I ara potser no t'agradarà el que diré, però ho he de dir perquè sí és la meva experiència de vida. Sí. 20 anys van ser meravellosos, els 20 primers, perquè hi havia els claustres de professors, doncs no hi havia tant de control de la Generalitat, tant de protocol, tant de paper, tant no sé què. Els càrrecs eren, com es diu, rotatoris, tret de si a vegades deies, és que a mi això de ser directiu no... En canvi, dona'm la biblioteca que te l'arreglaré i es farà teatre i es faran coses maques, no? Sí. Però normalment eren tots rotatoris, era com molt democràtic, com molt obert, i era un sistema que es confiava amb el professor, perquè si n'hi havia algun que es passava molt, ja els mateixos companys ja es mirava de que marxés a un altre lloc.
però va començar això que es diu el ESO, que nunca más, mejor dicho, ESO, i va ser horrorós, horrorós. La meva vocació d'ensenyar, de fer llegir, jo no tenia temps ni de... M'anava, ho sap la meva filla, he estat molts anys sola amb la nena, fins a les 3 de la matinada, corregint, preparant classes. No tenia temps de llegir, ni de preparar, ni de ser creativa, que els agrada tant als nois, perquè tot havia de ser, però tot els protocols i papers, per amb que ni es mirava ningú, que només era per... Però tu havies de complir. Per pagar uns sous a una gent. I el que us anava a dir, els meus alumnes, i molts no eren de família catalana parlant, em deien, Maria Antònia, si tu qui ens exigeixes, ens demanes, ens llegim, fem allò. Però, i ja acabo, però em deien, però és que els professors, no només de llengua catalana, tots els altres que han de fer la immersió, la fan en castellà, ensenyaven matemàtiques en castellà, això m'ho deien els nois, ensenyaven tot, no només la classe de castellà, no, tot. I fins i tot la classe de català, si preguntava un nen amb una pell més morena, el que s'ha dit per aquí. O sigui, es feia la vocal neutra a la pissarra, però llavors la professora de català responia en català. O sigui que la culpa és nostra. Tota la vida sempre ho hem dit, vergonya, això. Vergonya, vergonya, sí, sí. Sí, sí, t'entenc perfectament, eh? Sí, sí. Espera, vaig aquí. Hola, bona tarda. Gràcies per l'exposició. Ai, hola. No te'n vagis encara. No te'n vagis encara. Bueno, és igual, ho fem amb el micro. Mira, jo he arribat una mica tard, per tant, potser el que et pregunto ja ho has dit i no ho sé. Però jo estic en una comunitat d'eslaus, perquè per un tema religiós, hi ha moltíssimes eslaus de molts diferents llocs. Aleshores, jo, la meva lluita sempre és pel tema del català, des de fa molts anys. I el que jo he demanat diverses vegades a diferents actors de la política lingüística, tant polítics com... és que anunciïn al metro els temes de les classes de català, de les parelles lingüístiques, de tot l'arsenal de coses que es fan, però que ningú se n'entera. O sigui, com pot ser? Aleshores, el metro és una cosa que hi va tothom i que quan estàs en el metro te n'adones que allà ets l'única que parla català. En molts vagons ets l'única que parla català. Tu estàs en el metro Barcelona, tots ho hem viscut, és Matrix, eh? Aleshores, com és possible que un mitjà on passa tanta gent i tanta gent que és estrangera o que viu aquí o que no és estrangera però que no parla en el català i que no es pugui anunciar això al metro? Com és possible? És que no ho entenc. Jo tampoc ho entenc. Ja, sempre que de vegades es fan coses i no es volen publicitat. No es volen publicitat, no ho entenc per què. I es gasten cèntims de vegades, eh? Amb... Sí. Sí. Sí, sí, sí. Tu t'has de molestar a buscar fulletons i portar-los allà. Ho sé, noia, jo vaig acabar avorrida. Mireu, jo vaig plegar de política lingüística perquè no podia més. Entendeu? O sigui, què m'estàs explicant? I tu també. Exacte. Fer, quan fas, no els agrada. Si no fas, estan contents. Llavors, jo, penses que no pot ser? Sí. Ja. És que una altra pregunta. Bona tarda. Mira, potser és una mica estrany, això. M'acabo de donar d'alta de voluntari. Mentre tu parlaves, jo m'he fet voluntari. Però m'he donat compte que el formulari no admet la possibilitat de ser voluntari de la llengua amb un altre català. M'explico. M'explico. Vol dir, jo que he estat criat a la Torrassa, que els meus padrins eren valencians, que jo parle valencià, que els altres padrins de part de mare eren de la Franja de Ponent i que jo parle el fregatí,
jo, que ara visc a l'Empordà, al final he hagut de treure'm el C1 per poder tenir una referència, diguem-ne que correcta, del català normatiu, que potser no és el millor. Però jo allà a l'Empordà veig molts empordanesos que no parlen bé el català i no són variants dialectals. No són variants dialectals. Per cert, aprofito per dir que a finals de setembre a Espluga Francolí fan un festival de les variants dialectals. És molt interessant. Bueno, doncs he trobat a faltar la possibilitat de fer parella lingüista entre catalans que es pensen que parlen bé el català i no el parlen. Corregir és molt difícil, primera cosa. Segona, què és parlar bé? Si parles català, parlis el dialecte que parlis, el parles estupendament. De què parles? Barbarismes? Això és cadascú que ho ha de fer, perquè com vols que tu i jo seiem i jo te vagi corregint? Tu vols? Doncs ho has de dir. Ho has de dir. Però pensa una cosa, que la gent que es presta de voluntari, catalanoparlant, no té per què ser professor, Ha de ser una persona que parli català estàndard pel carrer. I si fa incorreccions, les aprendràs també. Sí, però... Sí, sí, això és un altre tema, oi? Ja, per això has de... Sí, sí, sí. Bueno, però això és cadascú, si vol saber la llengua... Pensa que pot corregir l'altre, i perquè es pensa que en sap més. I no en saben. És molt difícil, s'ha de saber molt per poder opinar de corregir. Sí. Va. Merci, vinga. Laura, moltes gràcies. Gràcies per explicar aquesta experiència, per vehicular una mica aquestes queixes, perquè de vegades tenim que no sabem com vehicular-les. No sé si n'has pres nota i tens algun contacte d'aquells antics, perquè clar, la Laura ja fa anys que està jubilada i va... Me'n vaig anar, tenia 57 anys i vaig plegar. Me'n vaig demanar una excedència i no vaig tornar mai més. I vaig perdre molts calés, però m'és igual. Política lingüística em va donar la vida a mi, però també me la va treure. Però crec que s'hauria de saber, perquè si això m'ha passat ja en 4 o 5 instituts, sí. No és, 90 anys, crec que... És un problema polític greu, però com tantes altres coses. Ho hem d'aturar aquí. La Laura se n'ha d'anar, perquè entre d'altres activitats que té, també té cura de bèsties salvatges, i ha de marxar, però qualsevol cas, cosa, la podem vehicular, li podem fer arribar alguna idea, estem en contacte, farem el que convingui per vehicular coses, i si convé, si hi ha d'haver alguna branca de l'Institut Nova Història vinculada per la recuperació, també la farem. Moltes gràcies per la vostra atenció, gràcies Laura.